que el representant de Convergència em digui que no comparteix les prioritats de la cooperació catalana em genera moltes necessitats d'explicar-me. La política catalana de cooperació ha estat votada per unanimitat pel Parlament de Catalunya. En primer lloc, a través de la llei. La llei marca àrees geogràfiques que és Amèrica Llatina, Mediterrània i Subsahariana. Quan ho va fer? L'any 2001, qui governava? Convergència i Unió. Després, el primer pla director, que marca els primers països prioritaris, que eren més els que tenim ara, qui els va marcar? Un govern de Convergència i Unió, per unanimitat al Parlament de Catalunya. Tots hi vam estar d'acord. Qui marca la política de cooperació catalana inicialment és un govern de Convergència. Qui fixa Amèrica Llatina és Convergència. Certament Convergència va crear l'agència, la va crear tard perquè el govern de Convergència no va creure mai en la cooperació. Però no ens podem enganyar, la història de la cooperació catalana és la història de la cooperació bàsicament pública, des dels ajuntaments a Amèrica Central. I aquesta és la història. També, evidentment, ho va ser anteriorment les congregacions religioses, però això forma part de la història. La solidaritat catalana als anys 80 és Amèrica Central i hi ha moltes ONGs que avui tenen percentatges de representació de l'àmbit espanyol que neixen a Catalunya i són fills de la nostra història de la solidaritat, com també ho és Bòsnia, clar que sí, com també ho és Kosovo, com també ho és Eritrea. Però és que són zones geogràfiques pròpies de la cooperació catalana. L'actual pla director, les prioritats geogràfiques i sectorials estan també votades per Convergència. Home, que es digui que es dediquen pocs diners. L'any 2003, el darrer any de Convergència, 25 milions d'euros, un 0,23%. L'any passat, 64 milions d'euros, un 0,39%, gairebé el 0,4%. Home, clar, jo ja està bé, jo ja entenc que Convergència vulgui canviar les coses i vulgui canviar la seva pròpia història. Estic d'acord en que hem de millorar i evolucionar, però no intentem fer passar el bou per bèstia grossa. I no entro en més coses, Marc, però n'has dit moltes, algunes de l'alçada d'un campanar, que fem seguidisme a la cooperació espanyola. Home, el que fa la cooperació catalana, per exemple, a Equador, que és l'enfortiment de llengües pròpies, llengües de poblacions indígenes minoritzades, en relació al que ha fet la cooperació espanyola històricament, d'enfortir l'espanyol, no em pots dir que és el mateix, no em pots dir. S'han fet preguntes interessants. S'ha demanat, per exemple, per quina raó no es treballa prou amb gènere. Cal treballar cada cop més amb gènere. Per exemple, des de la cooperació catalana s'està treballant en que hi hagi marcadors d'igualtat de gènere en les memòries de la cooperació catalana. L'equitat de gènere és una prioritat tant pel que fa a un eix transversal com un objectiu estratègic de la cooperació catalana. I l'any passat vam aconseguir arribar als percentatges mínims que ens havíem marcat, que és el 7% del total de la cooperació catalana es treballa amb equitat de gènere. Se'ns ha demanat per què no vam anar a l'enterrament d'en Vicenç Ferrer. Jo mateix vaig anar a veure projectes quan en Vicenç Ferrer era viu. A mi el que no em val és que si es viatja se'ns castigui perquè viatgem en temps de crisi i si anem als llocs en temps de crisi. I després perquè no viatgem. Va haver una representació del Senat de Catalunya en nom de la viceconsellera d'Afers Exteriors i Cooperació, un alt rang, no és conseller però gairebé és conseller, i es va creure que era el més òptim en aquell moment. No intentem castigar la cooperació que fa des del govern de Catalunya per fets estrictament de que un o dos diaris decideixen que en aquell moment això és o no és prioritari. Els mateixos diaris que després diuen que no és prioritari dedicar, per exemple, en 8 anys 1 milió d'euros a l'educació intercultural bilingüe a Equador, perquè això en temps de crisi no s'entén. Jo ja entenc que és persones sensibles que entenguin que no s'ha estat a l'alçada no enviant el vicepresident de la Generalitat en un enterrament. Però alerta qui marca les pautes mediàtiques i per quina raó ho fa. Se'ns ha demanat, per exemple, que incidim més sobre els temes d'immigració. Jo crec que ja s'està fent. Forma part de la política del consens de tots els actors de la cooperació catalana treballar amb els col·lectius d'immigrants de Catalunya que poden ser actors de codesenvolupament, però necessiten ritmes diferents. No és el mateix ritme de les ONGs que tenen molta experiència. De la mateixa manera, també se'ns demanava si fem un control suficient de projectes concrets per construir pous. Cada cop es tendeix menys a projectes assistencialistes de construir equipaments i es tendeix més a treballar justament l'enfortiment de capacitats. Capacitats públiques, l'enfortiment de capacitats amb administracions públiques locals, supralocals, i es treballa més amb xarxa i enfortint també capacitats dels col·lectius que no són estrictament governs. Se'ns ha demanat si donem suport als joves que van a cooperar cada cop més. Un dels programes més exitosos que es fa a Catalunya en formació és Joves Cooperants. Per què? Perquè més del 90% dels que han tingut un suport en formació com a joves cooperants professionals acaben treballant al sector de la cooperació. Per tant, cada cop es treballa més i millor. I, evidentment, la cooperació al desenvolupament és molt important, ha de formar part d'una política internacional de qualsevol govern, però qui marca les pautes no són els propis governs. S'ha acabat l'època en què som nosaltres que dediquem i decidim què cal fer, en quin país cal fer-ho. Ens hem de posar a disposició dels països més necessitats, que siguin ells qui marquin quines polítiques
Hem d'enfortir la sobirania dels pobles i dels països amb els que treballem. No els hem de generar més dependència de nosaltres, decidim per raons geoestratègiques. Estem per l'enfortiment de la sobirania o no ho estem?